Una casa nova. Dos! Somiu en tu. Mildred! No hi puc anar. Se m'ha trencat una lligacama, veus? Doncs posa-t'hi una goma. Se'm quedaran els peus morats. Val més que duguis els peus morats, George, que no pas els mitjons a rataló. I per l'amor de Déu, tapa't aquestes potes. Què passa? Que t'exciten, eh? He vist potes de taula més excitants. Va, vine aquí, que et faré el nus de la corbata. No, que me'l fas massa estret. Sí, hi ha dies que m'haig de reprimir l'impuls, ja ho sé. És que vull que vagis ben mudat. És un barri de gran categoria. Sí, i tothom té rotlles de paper higiènic amb música. No hi vull anar, Mildred. Mira, George. Ja ve en Jerry. Jo vull anar a mirar aquella casa avui. Si tu no vens amb mi, com puc saber el que em penses? No m'agradarà. Tant me fa el que em pensis, vens amb mi. Es porta el cotxe aquest? No. Fantàstic. Doncs s'ha acabat. Ja n'estic farta d'aquest amic teu tan inútil. Fa setmanes que té el cotxe. En sap tant com jo, de mecànica. Bones notícies, senyora Raupa. Demà tindrà el cotxe. Això ja ho va dir ahir. No, ahir vaig dir que el tindria avui. No em prengui el pèl, home. Són complicats, els cotxes, sap, George? Veiem si m'explico. En sap res, de mecànica? No. Doncs és el tabaquí, sap? Que surt fora del boco. I frega molt traquejat, sí. I és per això que els dofins no toquen els glocs. Ha. Mira, oi que el mecànic és ell? Només hores, eh? T'ho he agafat perquè ets tu. No em dedico a comprar i vendre antiguitats, objectes d'art, draps. Doncs pensi que hem de ser Hampton Wick a la una en punt. Sí, ja m'ho ha dit en George, i podeu disposar de mi i del meu cotxe. No penso anar enlloc amb aquesta carraca. Tristram. No juguis al jardí, sents? Que fas malbé l'herba. Que puc anar a jugar amb els nens del parc? No. Són nois de carrer. I si trobo un noi de casa? Que hi podré jugar? No. Tu juga aquí al jardí i no facis soroll, eh? Diverteix-te. Ei, Tristram, vine. Te'n compraré una de rugbi, eh? Jeffrey? Hola, nena. No sabia que venies. Ja m'ho penso, si no t'hauria trobat netejant amb cara d'enfeinada. Si no he parat fins fa 5 minuts, sí. Què vols dir? Una mica de cresca. Quieta, que estic de servei. He d'ensenyar a uns clients la casa del costat. Hauré de tornar a fer-ho amb el lampista, doncs. Què dius, ara amb el lampista? Amb les paraulotes que diu? Quan li faig l'ullet encara en diu més. Ah, sí? Bé, no ho vull ni saber. Costa molt de trobar nous lampistes. Ai, Déu meu. No poden ser aquests, oi? Trobo que hem quedat molt bé davant dels nous veïns. És aquí? Sí. No m'agrada. Baixa. Ostres, tu, mira. Què? Que no ho veus, aquesta gent, quina mà de metres de cortina? Sí, ja els conec, aquests. Es creuen un déu perquè tenen dos vàters. George, he anat asseguda al damunt d'un entrepà de botifarra.
Ah, sí, el dinar. És calent. Senyora Roupa? Ah, sí, bona tarda. Vam parlar per telèfon, Jeffrey Formile, de l'agència. Ah, és clar que sí. Vostè deu ser el senyor Roupa. Ni per tot l'or del món. Soc jo. Ai que Formile vol dir formiga en francès? George, què li sembla? Entrem? Esclar. Us espero per aquí, George. Aniré de casa en casa a veure què replego. Sí, vés. George, no xerris amb el xofer. Hola, noi. Digues, hi ha alguna vella curta de vista per aquí? És l'única que hi ha per vendre en aquest complex reduït i força exclusiu. I li puc dir que van molt buscades. Sí, ens ha costat molt de trobar-hi. Sí? Això és el vestíbul que porta el guarda-roba i el menjador amb un accés al primer pis mitjançant una escala. Oh, que original. El menjador. Anem amb el senyor Formiga. No et passi ara. Fixa't que és clar i espaiós. I guait el pati amb un fanalet. Sí, li va posar el lampista que treballa molt bé, pel que m'han dit. Què vol dir això? El pati serà molt útil si vostès tenen barba, cua... Barbacoa, George. Què és? Punxes la carn amb un filferro i la rosteixes amb carbons encesos. El que farem tu no pares de fer-me quedar malament. Vingui cap aquí, sisplau. Miri, el jardí es pot treballar molt bé. Li agrada fer-ho? No, sempre s'omple d'herbes. I vaig plantar una ortiga. Es va arribar a fer. Guait, està força bé aquesta mossa. La d'aquí al costat, eh? Sí, està bé. Sí, és més aviat rebessuda, oi? Però a mi m'agrada més el tall que els ossos. És la meva dona. Sí, però... sí? Qui pot dir res en contra de les rebessudes? Ja. Què diu? Que viu al costat? Mm. Oh, no sap com me n'alegro. És que trobo que és tan important tenir uns veïns com cal. Sí, ja ho pot ben dir. Llar de foc, grossa i lletja. Eh? Caram. Llar de foc, grossa i lleixa. Ah. Endavant. Tot equipat, amb armaris molt grossos. Una botelleria per guardar els vins, o les cerveses, i cap la nevera i... sol tenir molta cosa fresca, vostè? Déu-n'hi-do! Depèn de com em sento d'optimista. Ei! I aquest forat sota la pica? Ah, el triturador. És per llançar-hi les restes, les peles de patata i tot això. I cauen a l'armari? No ho sé, és una mica massa refinada per nosaltres, oi? Oh, no pateixis per això. Quan rondis per aquí en samarreta gratant-te la panxa, ens hi trobarem molt i molt. Vull dir que no m'hi sento a casa. És que no és casa seva. Ja, però a mi m'agrada viure on vivim ara, m'entén? Doncs per què es canvien? L'Ajuntament, sap? Ens la vol tirar a terra. Ah, sí? Sí, ens han obligat a vendre-la i volen posar un túnel o no sé què. Ah. Sí, és que el barri va baixar molt de categoria d'ençà que hi vam anar a viure. Sí, i aquella casa ja no... Vull dir que ja no és el mateix des que els nois se'n van anar. Ah, sí, l'entenc. És un moment trist per una mare quan se'n van. Com diu? I per un pare també, és clar. No, jo no era el pare. No? No, eren de tres o quatre pares diferents, em sembla. Eren els llogaters. Ah. Què fem? Pugem al pis de dalt? Oh, i tant! Gràcies. Sí que és bonic, però... Els rellotges d'or no es venen gaire últimament. Un parell de lliures sí que les hi donaré. Sí, a sota vist me'l van valorant 250. No té res de plom o roba que no li hagin valorat a sota vist? Ja em dirà per què necessitem dos vàters. Ja. Imagini's que tots dos tenen ganes de... a l'hora. Doncs que s'esperi. Però jo volia dir aquí aquests dos. I el petit no té cadena. George, això és el bidet. Sí. M'anirà bé per rentar-me el fang de les botes.
George, com pot ser tan ignorant? No n'hi ha de fang a Hatton Wick. Au, toca el dos i deixa'm mirar el bany tranquil·la. Oh. Oh. Hola, ets un noi de casa que puc jugar amb tu? No, no pots. Què mires ara? Ets de classe treballadora? Sí, suposo. I de què treballes? De no res, de moment. No puc fer esforços. Tinc l'esquena malament. El papa diu que tot xuclava el contribuent. Us ho gasteu al bingo i viviu com a reis. Ah, sí? Doncs digue-li a ton pare que sóc un treballador i que em sembla collonot. El papa diu que us haurien de posar la paret i afusellar-vos. A tots plegats. El teu pare deu ser un estúpid esnob de classe mitjana. Això és el que diu la mama. I diu molt bé. Si em trobés a ton pare, li partiria la cara. Papa, aquest senyor et vol partir la cara. Què? Vinga, passa fora. Em sap greu. A casa. Quin nen més bufó, oi? Bufó? Un presumit, aquest nen. Com son pare. Ets de classe treballadora? Va. Em sap molt de greu. Vol jugar, pobret. Vejam, de què parlàvem? Sí, anava a dir que aquí fora m'agradaria posar-hi un galliner de classe treballadora amb unes quantes gallines i coloms. Gallines? Sí, no en podem tenir allà on vivim perquè es caguen per tot el veïnat. No hi quedarà lloc pel carbó, però sempre el podem guardar al bany que s'obre. George! Home, m'ha de quedar lloc per cremar matalassos vells. Si tinc temps entre partida i partida de bingo, oi? Anem Mildred. Ja li diré alguna cosa. Em cau la cara de vergonya. Hauria jurat que sempre m'havia caigut amb tu, però no sabia el que era passar vergonya de demà. Estúpid esnob. Què? Què me'n dius? Doncs ella està bé, però ella és un desastre. Què li passa? És un treballador i li sembla collonut. Doncs a mi m'agrada, George, i trobo que l'hauríem de comprar. Sí, ja et sento. T'he sentit tota la nit, tot i tapant-me amb el coixí. Però les excavadores no trigaran a venir. No pots quedar assegut com un carnestoltes. No sé què hi té a veure la gastronomia, amb tot plegat. Per què no agafem el que ens dona l'Ajuntament? Un apartament al pis 18 de Gastel Point. No penso anar a viure en una capsa de mist. Però és que jo hi estaria més bé, són gent com jo. Sí, i per això mateix jo no hi vull viure. Ah, mira... No n'aprendré mai de fer-me els cigarrets. Ah, George, i tant com has practicat. En Clint Eastwood? Se'ls fa muntat de cavall amb una mà i amb una manta al damunt. Pues és el que tu necessites. N'he fet malbé prou com per empaparar el menjador. Hola, George, senyora Roper. Té el cotxe aparcat a fora i ara ja funciona perfectament. I ja era hora. Però hi ha un detall, és que va una miqueta a l'inrevés. No és difícil. Mireu, la quarta és la primera, la tercera la segona la tercera i la primera la quarta. Però vol més que no la posis la quarta, George. Rellisca una mica cap a la marxa enrere. Funciona perfectament. He fet el que he pogut, senyora Roper. He hagut d'agafar peces de 5 cotxes diferents. Una mica més i m'enxampa. No sé per què deixo que aquest tastafeines em remeni el cotxe. De veritat, de que està malament del cap. Psiquiatria, i entenc una mica, veiem, m'estiris. Deixi-ho córrer. Ens en podem refiar? Oh, i tant. Entesos. George, tu i jo anirem a Hampton Wick avui mateix amb el cotxe, fent marxa enrere, si cal, a veure casa nostra una altra vegada. Què? Quarti forma, el bon dia. Bon dia. Em dic Raupa. Vaig anar a veure el número 46 de Pico Creixen ahir la tarda i... Digui, senyor Raupa. Senyora Raupa. Ah, la senyora de l'abric de pell sintètica de lleopard? Sí. Soc ecologista. Vull parlar amb el senyor Formail, sisplau. Eh? El senyor Formail? Em sap greu, té una entrevista amb el senyor... Belluga el dit.
Ah, bé, és que... De fet, ens interessaria tornar a veure la casa. Li sembla que li passem a buscar les claus cap allà... les 12? Sí, ja poden passar. Fins ara. Fins ara. Volen tornar a veure la casa. Mare de Déu. Deu lliures i encara va pitjor que abans. Ets injusta, Mildred. Ara l'aixugaparabrisa funciona. Només si engegues la ràdio. Sempre que plou haurem de suportar les interferències. Sobretot, George, si ens trobem amb els veïns, no... Oh, George, l'han venuda. Pof, splash, compte! Ah! Amb un poderós cop de cua, l'heroi subaquàtic va arrencar la pistola d'aigua de les mans del gripau mafiós. Splash, auxili! Gluc, gluc, ah! Però, dona, es pot saber què li llegeixes? És Sharkman. És mig home i mig peix. Lluita contra el crim de l'oceà. Ah. Quina mena de crims es cometen a l'oceà? No ho sé. Rapten raps. En què mires tanta estona? No res. Vaja, els que han vingut a veure la casa. Ah, sí, els que van venir ahir. Venuda? No sabia que s'hagués venut. No s'ha venut. Però no volem gent com ells al costat, oi que no? I com és ell, papa? Què? Va, mig home, mig peix. El puc veure? No, Tristram, vés a jugar al jardí. La mama ha de parlar amb el papa. Mama, que us brallareu? Una miqueta. Em puc quedar a veure-ho? No. I has deixat que aquesta pobra gent vingui fins aquí per no res? Dona... Per què hem d'entrar? L'han venuda? Oh, George, només una ullada al bany, te'n recordes? Els sanitaris de color, el bocat i la instal·lació arran de terra. La de casa també és arran de terra? És que la cisterna va caure de la paret. George, t'és igual a tu, oi? Vull dir que t'és ben igual que hagin venut aquesta casa. No, no, m'agrada, de veritat. Sí, la compraria. Si no fos venuda, de debò. George! No, no em convenceràs. I no sóc cap esnopen. Pregunta-ho a qualsevol. Bé, a qualsevol no. Sí que ho ets. Compres el Financial Times per impressionar els venedors de diaris. És que no tinc ganes de tenir el jardí ple de gallines i cagades de colom. Em sembla que no és demanar gaire. I deixa créixer ortigues al seu jardí. Això sí que és un delicte capital. Creu-me, en aquest faria baixar la cotització del barri en molts quilòmetres. Ets molt mesquí de posar el cartell de venuts. Se'ls veu molt agradables. Sí que ho són. Tret d'ell. I el seu amic? El vas veure, l'amic? Sí, em donava una misèria pel rellotge de l'avi. Ah, ja ho veus. I no sabem del cert si tenen criatures. Un ramat de criatures. El nen jugant amb idiotes. No, per l'amor de Déu, Jeffrey. És que em sap greu per ells, és això? Ho sento. Ha votat? Sí, una mica més i em toca. Ah, ets tu? Sí, em sembla que no ens hem presentat com cal. Jo em dic Tristram. Sí, fa per tu. Roupa, George Roupa. Que no em convida caramels. Què? No cal, perquè el papa diu que no ha d'acceptar caramels als desconeguts. Ah, ben fet. Ja li diré que vostè me'n volia donar. No, no. Mildred, ens donarem o què? Ja vinc, George, un moment. Oh, hola, maco. Et dius Tristram, oi? No convidis a caramels, és una trampa. Vosaltres teniu nens o nenes? No, maco, no encara. No encara? Ah, ets aquí, Tristram. No et veia des de la finestra. Visc aquí al costat. Aquest és el meu terror. Molt de gust. Aquest és el meu. No l'he convidat a caramels, eh? No, és igual, no és obligatori. Bé, llàstima que no siguem veïns. Sí, que venen de molt lluny. No, no és gaire lluny. Que hem trigat amb el cotxe una hora i mitja? Una hora i... Mare de Déu. Que valen una tassa de te? Oh, doncs, George. Crash. Pam. Zuc. Molt bé, zuc aquí al darrere, si vols, però queda que jo et pugui veure, eh? Passin, passin cap al menjador. Jeffrey, tenim companyia. El senyor i la senyora... Roupa. Ah, sí, van venir a veure la casa del costat. Sí, he trucat aquest matí, però estava reunit amb el senyor Belluga al dit. Com?
Ah, sí, és clar. Segui'm. Gràcies. Sí. Segur que no li fa res, és que duc pantalons de classe treballadora. Ah, seu. Oh, quina casa més bonica. I la catifa. M'agrada trepitjar una tofa ben gruixuda. I a tu, George? Una tofa ben gruixuda de què? El té. Que el volen xinès o indi? Ah, sí, gràcies. Jo vull el que veuen les mones. I llet o llimona? No, jo m'estimo més un te. Sí, el prendrem amb llimona, gràcies. Quin noiet més simpàtic que tenen. És el seu únic fill? Sí, sí, em pensava en tenir un altre. Però primer anem pel rentavaixella. Oh, el rentavaixella no li podria fer petonets. Que no? Vostès tenen un ramat de... Vull dir, tenen fills, també? No, no, ho van provar. Uno dels cops. Però... No. I no tenim renta vaixella, tampoc. No, vam pensar que volia més que no. Ja hi ha prou nens de classe treballadora, oi? I crien com a mosques els nostres, quan comencen. George! Sort que de tant en tant ve una guerra i en maten uns quants. Vostè no devia anar a la guerra, oi? No, no, a mi em van declarar inútil. No havia nascut. Ah, sí, sempre hi ha una o altra excusa. Tristram, què hi fas aquí? Escolto pel forat del pany. Oh, quina vergonya. Ets igual que ta mare. Passa dins. Era el millor de la guerra, sabeu? Tota mena de gent amb una cosa comuna. Que tots els mataven. No, vaja, sí, això també. Però l'important era que el duc i l'escombriaire lluitaven tots junts, l'un al costat de l'altre. I llavors què? Què? Home, els mataven normalment. No, però el que vull dir és que a la guerra no hi havia prejudicis socials i per això la vam guanyar. Un dia t'ompliran la samarreta de medalles. Et sembla que ara podríem canviar de tema? Quina llàstima que la casa del costat s'hagi venut. Sí, sí, quina llàstima, oi que sí, Jeffrey? D'això de la guerra... Si no s'ha venut pas... Què dius? Oi, papa, que la casa del costat no s'ha venut? Ah, el cas és que... Tu abans li has dit a la mama que no estava venuda, oi? Sí, i qui ha dit que s'hagi venut? Però si hi ha un cartell a fora que diu venuda. Ah, sí? Què diu ara? No te'n pots refiar dels encarregats. Oh, Jeffrey! No, no, ha estat aquell en belluga el dit. És un inútil, el despatxaré. O sigui que no hi ha cap problema i podem deixar una paga i senyal? No. No se m'ha acut cap, no. Adéu! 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 Que són simpàtics, oi, Tristram? Sí. Em penso que ja tenim veïns nous. Em temo que sí. Va, anima't, George. Has dit que t'agradava. Sí, perquè pensava que era venuda. No la podrem pagar. I tant que podrem, quan ens arribin els diners de l'Ajuntament. I, és clar, ara sí que hauràs de buscar feina. Jo? Ni una rascada. Mare de Déu.